Demostració de com construir un mur de mamposteria ordinària vista amb una cara col·locada en morter de calç hidràulica. Dosificació 2 de calç per 5 de sorra. Això és en volumen. Aquest exercici s'ha fet a la meva petita escola taller de la construcció. Pas a pas. Aquí es pot veure una pila de pedra, tot això és autòctona. Aquí es veu ja com l'operari comença a replantejar-se alguna pedra, ja l'està posant. Tot això ara són fotografies, que després ja vindrà el que és el vídeo de la pel·lícula. Aquí també un altre pote com està posant, ja hi ha unes quantes pedres posades, aquí també ja hi ha l'altre tros fet, i ara ja comença la pel·lícula de la manera que ja estem treballant tots dos. Tinc ja una pedra ja preparada per posar-la. Fixeu-vos que la porto a la mà sempre amb la posició de com ha d'anar per no despistar-me, perquè de vegades et trobes que la gires i al girar-la llavors ja no saps ben bé com has de fer, li has de donar voltes, en fi, jo encara que tingui aquesta experiència de vegades també em passa. Llavors acostumo a deixar-la al seu lloc de la manera que ha d'anar posada. El mateix presentant-la, anar mirant que ara he posat un tros a sota perquè no s'ensorri, no s'aixafi la junta, llavors al treure-la em poso uns en el costat perquè també així li fan de trava. Els estrossets, tenint els escardills o els ripios, tenint-los a la vora a mà és molt important, perquè sempre tens, com que amb una mà has d'aguantar la pedra, doncs llavors ja almenys tens alguna cosa a mà per poder-les anar travant. Sempre procurar d'anar apretant amb la paleta el morter amb la junta. Ara abans, com que havia caigut el tros, ara el torno a afegir, poso un morter, mentrestant es va assecant perquè quedi dur. Anar posant així amb molta cura i amb la punteta anar apretant i anar-li donant la volta. Llavors ja quan notes amb la mà que ja s'aguanta, ja es tracta de deixar la pedra i anar acabant de rejuntar i preparar ja per posar una altra, o almenys anar omplint la part de darrere. És important anar travant per poder fer coixí, poder ja assentar l'altra. Mentrestant s'asseca una miqueta, llavors es posa a les altres peces. Aquí amb la paleta com està fent aquí ara el que és l'alumne està presentant la pedra i li rectifico la posició, perquè llavors si la posem així, llavors retocant-la una miqueta, retocant aquesta miqueta llavors s'encaixa bé, com es podrà veure ja a continuació que la posarà ja a lo que és l'alumne. Ja l'està posant la pasta ben repartideta, i posar els seus respectius trossos. Aquí el que passarà és que ell no l'acaba d'apretar avall i llavors jo m'hi acosto i li explico o li ensenyo de la manera que l'ha de fer, baixar una miqueta més de la part de la punta. Aquí es veurà el que estic dient amb la maceta, agafar i picar una miqueta més perquè quedava la junta molt gran i d'aquesta manera queda més compensada. Ara ja està posada i el que es tracta és anar agafant i rejuntant bé, i mentrestant ja en tens una a mà i sempre si no es posa bé d'una manera se gira i es busca la seva posició, ja calculant el que s'ha de quedar de junta.
i llavors ja la deixo a la part de darrere a la posició que ha d'anar. Ja n'estic preparant una altra per aquesta punta d'aquí, o sigui, a continuació de la quadrada. Abans l'he tingut que retocar una miqueta. I anar preparant els trossos. De vegades, com es pot veure, s'hi ha de posar la mà perquè no et caigui tant el morter. I així ara també l'alumne està mirant com ho estic preparant, com l'estic posant, i per si m'ha d'ajudar també. El màxim és tenir els trossos a mà, perquè si no, llavors et trobes que se't pot inclinar i se te pot tombar. Ja està un cantó posat, ja he buscat la manera, com es pot veure estic donant voltes per buscar la postura, ja l'hi he trobada, segurament que hauré de retocar una miqueta perquè s'acabi d'allunyar ben bé a la part de la dreta que quedi l'alçada de l'altra pedra. Per això la pico ara una miqueta perquè baixarà i al baixar llavors ja queda l'alçada de l'altra. Sempre s'ha de procurar és deixar espai suficient, o sigui que no sigui una entrega difícil amb les pedres que s'hagin d'anar per posar després. Sempre procurar que la que hagis de posar, si convé tallar-la, la talles una miqueta perquè un cop està posada ja no la pots picar. Ara aquesta encara no acaba de convèncer la postura i la giro i ja la deixo preparada de la manera que ha d'anar a sobre la pila. Ja està posada i ara el que es pot veure és la manera que omplo la part de darrere del que són les pedres. Si no es disposa de pedra grossa, s'ha d'anar posant la petita i anar-la combinant amb el que està al lligament de l'altra. Però com que no se disposa prou quantitat, llavors el que hem de fer és anar agafant tots aquests trossets i anar-los posant i sobretot que sempre tinguin un bon asiento de morter. Es podrà veure que amb algunes les poso i després, veus, aquesta mateixa noto que li falta coixí i al faltar-li coixí el que faig és posar-li més morter i ara ja, com se pot comprovar, un mateix ja nota si s'assenta bé o no. Sempre és molt important que les pedres entre si no es toquin, que hi hagi entre pedra i pedra que hi hagi una separació de morter. Ja està la part darrere oberta i el que s'ha de fer ara ja és continuar altra vegada amb el mur.
I també el que s'ha de tindre també molt en compte, o sigui, sempre que ja s'està fent una paret, sempre buscar, mirar que si la pedra no va bé en aquell hueco, pot anar bé en un altre o donant-li la volta. Poques vegades, si pot ser, s'ha de tornar a tirar a la pila. Però clar, això és quan hi ha una paret gran. Quan és una de petita no és el mateix. Ara bé, el que és important és anar-les posant ben apretadetes i amb molta cura, o sigui, fer-les amb tot el gust possible. Mirar d'anar trencant algunes juntes o matar juntes. Anar-li donant algun copet perquè llavors és com se senta més bé. La pasta ben repartida i ara aquí ja estic posant algun trosset perquè tingui llit per posar les altres. Al posar-la així la pedra plana, llavors ja em queda coixí per assentar l'altra pedra. Ara aquesta, com que no se m'aguanta prou bé, al posar l'altra peça a sobre té tendència a sortir. Llavors el que faig és, com es podrà veure més endavant, hi poso una fusta dreta. Ara estic estudiant-me la pedra que haig de posar, la forma que ha de tenir, i llavors hi posaré unes fustes a davant perquè no em caigui. Aquí ara ens ho estem estudiant, que aquesta pedra, a l'aixecar-la d'allà aquella punta, aquí ara li estic comentant a l'alumne que allà queda una junta molt grossa, i en què no és gaire maco, doncs almenys que es vegi un trosset d'escardill, un tros perquè no es vegi tanta quantitat. Un cop està tot rejuntat queda força bé. Ara l'alumne ja està mirant com ho estem fent. Jo li estic explicant la manera que ha de buscar la pedra. Ja n'hi he trobat una i amb la mateixa forma del que té la pedra de sota. Ja es pot anar per posar. I així també matarà la junta. La pasta també ha de ser el més sòlida possible, dureta. Ara ja aniré per posar morter a sobre del que és, nosaltres en diem el llit de la pedra. Aquesta, com que no m'hi cap aquí, l'hauré de deixar a terra, però sempre amb la postura de la manera que ha d'anar. La pasta ben repartida, que amb el pes de la pedra ja ho infla, però com que aquí se'n ve la pedra endavant, que ara ja dic, ara hi posaré unes fustes, una miqueta de cosa perquè tingui un moment de fraguar. Fraguar una miqueta, perquè el morter de calç tampoc no fragua de seguida, però ja s'ha assecat i també hi poso uns escardills d'obra perquè xupi una miqueta la humitat. I ara ja la puc posar perquè les fustes no deixen que se vingui la pedra endavant.
Li estic comentant a l'alumne que ara hi ha l'entrega amb la mateixa pendent, ja se ven amb l'altra pedra i queda una preparació bé per les que haig de posar després. Abans de posar la pedra el que es fa és preparar-li el llit i el cordill que he posat ja és per al nivell que va a sobre, o sigui, el nivell de l'acabat. Aquí queda un hueco, ja me l'he mirat bé, ja he buscat alguna pedra, però primer posaré aquesta, la marrón, que també, com es pot veure, estic marcant perquè el trencaré una mica aquest tros perquè se m'acosti més i no quedi aquesta junta tan grossa sota. Ara es veu força bé i també quedarà bé per la junta de dalt, perquè ara representa que no quedava junta. Aquí a vegades és perillós el trencar la pedra perquè no se't trenca per allà on tu voldries. Ara ja té una altra forma, ja queda la junta més repartida. I l'alçada del cordill va seguint tot perfectament, perquè després a l'hora de fer el remat de sobre interessa que sigui el més plana possible. Com he dit abans, ara he estat ja posant la pedra que haig de posar aquí, l'he posada a la part de darrere, apoyada a l'encofrat, perquè és de la manera que ha d'anar. Aquí mirar d'anar posant els trossets i ara ja omplir la junta amb molta cura, posant-hi la mà davant, podia posar-hi un remolinador, però vaig fent-ho així amb la mà, va més bé perquè llavors jo ja veig ben bé el que sigui i amb la paleta ho estic apretant el morter amb molta cura i amb la punta així posant-la contra les parets, contra els laterals. Bueno, doncs ja tinc la pedra petita, el que passa que l'hauré de tocar una miqueta perquè no em queda junt a sota. Ara poso el morter, però després, si ja ho preparo bé, poso ja uns trossets a la part de darrere. Però com que em queda massa alta, l'hauré de picar. Com he dit, ara l'agafo i la pico una miqueta a la punta de baix i així al baixar, al ser més curta, baixarà més de dalt i em quedarà a nivell. El
que ara en queda una miqueta alta, però traient-li les traves de sota. Però bueno, la picaré perquè així ja se m'assentarà més bé. Ja la tinc posada a la mà de la manera que ha d'anar posada, situada. Bueno, ja tenim el mur fet. Ara el que s'ha de fer és netejar-lo. Aquí també de la manera que omplim la part de darrere, totes les pedres han d'anar plenes amb morter, que quedi ben tupit tot. Ja començo a desencofrar-ho. Ara trauré el regle, perquè llavors com que hi ha la cantonada també que fa el retorn, i començo a netejar. Trauré aquest maó que hi ha al costat perquè fa mal efecte i també fa nosa per acabar de rejuntar. De rejuntar no, és de rascar les juntes. M'agrada a mi és que la junta quedi una miqueta amb relleu. Es pot fer també junta ple, com que penso fer diversos treballs d'aquest tipus, doncs algun el faré amb la junta plena, apretada amb la paleta, per veure aviam el que ens agrada més. Això va al gust del promotor, o sigui, si el promotor et diu que ho vol així, doncs així, no vol aixans, aixans. L'escombreta es treu la miqueta de sorra o morter que pot estar bruta i ara també amb un raspall de pues d'espart ho fregaré. Aquí ja està tot el mur amb la junta buida. Ara amb aquest raspall netejar-ho bé i després ho acabaré de netejar-ho amb aigua i sal fumant. Per treure-li aquesta miqueta de morter, aquesta mica que queda blanc amb les juntes. Ja està a punt de netejar amb el sal fumant. Falta treure l'encofrat lateral. Aquí ja s'han netejat amb el sal fumant i es veu l'altra imatge. Ara preparant per fer el remat de sobre.